Hola, sóc la Marta, d'Espai Magnòlia, i el dia d'avui m'agradaria poder tocar un tema bastant controversial, que és el tema de les dietes. I com aquestes, moltes vegades, més que ajudar-nos a tenir una vida sana i una vida natural i connectades, el que fan és, d'alguna manera, agredir-nos i causar una gran violència. Llavors m'agradaria poder desenvolupar aquest tema i si et sents identificada en què estàs farta, de seguir dietes, consells, detox, dejunis, i ja ho has provat tot i t'acabes sentint malament, culpable i pitjor del que estaves abans de començar tot aquest món de les dietes, queda't per descobrir una mica i desenvolupar aquest tema amb més profunditat. Primer de tot, m'agradaria fer una mica una diferència entre les dietes que ens exigeix la societat per encaixar dins d'un estereotip i les dietes que són per salut. Jo ara aquí m'enfocaré al tema les dietes que és per encaixar a nivell d'un estereotip de bellesa. No parlo de les dietes que sigui, per exemple, una persona que té problemes amb sucre o una persona que té alguna intolerància. Vull dir, amb això jo respecto molt que s'ha de seguir una estructura i una rigidesa per mantenir-te en salut. I l'altre, el que em vull enfocar en aquest vídeo, és precisament això, són les dietes que ens matxaquen d'alguna manera per adaptar-nos a uns estereotips de belleses externs. Quan va començar tot aquest auge de les dietes i de totes les fórmules màgiques per poder adquirir el teu cos ideal o adquirir la vida sana i contemplativa i espiritual, en l'inici va néixer com un impuls de benestar, o sigui, de trobar un equilibri, de vegades d'aprendre a menjar. A vegades quan ets petit, depèn de la família que has entrat o de l'escola que has anat, hi ha unes dietes que són molt normalitzades, que és menjar de tot i també hi ha la part de que barreges molts processats. Llavors, el fet que en un inici hi hagués aquest impuls de la dieta sana, jo penso que és important perquè d'alguna manera és necessari entendre una mica com funciona el nostre cos, quins aliments són bons, quines són les conseqüències de menjar molts aliments processats, com ens afecta el sucre artificial. Llavors, jo penso que un cert coneixement és bo per entendre una mica com funciona i a partir d'aquí poder fer una tria per intentar millorar la nostra salut. El que va néixer inicialment per ajudar-nos a estar amb una sensació més de benestar i amb un equilibri intern, al final s'ha convertit i ha degenerat en una mena d'exigència contínua en què nosaltres, a través de la dieta, ens estem agredint. O sigui, és una violència invisible que fem nosaltres amb nosaltres mateixes en voler encaixar, sigui en una comunitat, perquè la comunitat espiritual diu que és bo ser vegana o perquè volem encaixar en una comunitat fitness en què és molt marcat quines dietes, quines calories pots menjar cada dia. Llavors, d'alguna manera, el que va iniciar això com un impuls de benestar s'està convertint en una lluita interna i sobretot en una part molt agressiva, en què nosaltres com a dones ens estem autoexigint a complir una certa d'estructures molt rígides, moltes vegades, en què no pots menjar això si ho menges has de menjar aquesta quantitat, has de fer això. Llavors, d'alguna manera, el que està fent aquest tipus de dietes tan agressives és que d'alguna manera ens està desconnectant amb la nostra pròpia saviesa interna. Cal saber que nosaltres com a dones som cícliques i a diferència dels homes que ells són més solars, i quan dic solars em refereixo que tenen una energia més constant. Tu quan observes el sol cada dia no és la mateixa llum, no és la mateixa energia. Poden haver-hi núvols, però em refereixo al sol, és una energia que sempre dona la mateixa escalfor. Llavors, la dona és lunar. I dic lunar perquè nosaltres estem connectades completament a la lluna, al cicle lunar, amb la menstruació. Llavors, si nosaltres observem la lluna, cada dia és diferent.
sigui perquè es va empetitint fins a desaparèixer, o sigui perquè va creixent fins a poder ser plena. Llavors, la dona, energèticament, funcionem exactament igual. Nosaltres som lunars, nosaltres som cícliques. Llavors, quan nosaltres parlem d'alimentació, d'alguna manera hauríem de tenir en compte la nostra naturalesa cíclica. I a diferència dels homes, que ells sí poden mantenir una alimentació que és més constant, perquè són solars, tenen una energia més lineal, ells poden entrar perfectament en una estructura dogmàtica i rígida a l'alimentació, perquè és això, les seves necessitats no canvien d'un dia per l'altre. En canvi, la dona sí, nosaltres cada dia a nivell hormonal som diferents. O sigui, cada dia les nostres hormones, els nostres químics varien. Per tant, nosaltres hauríem d'entendre que la nostra alimentació ha de variar completament segons les necessitats que tenim en cada dia del mes, no? Cada dia del mes, i sobretot si estem en la fase menstrual, o sigui, en què la dona és fèrtil, no? En l'etapa de la menstruació, en què aquí els canvis són molt més radicals. O sigui, nosaltres cada dia tenim un nivell diferent d'hormones al nostre cos. Per tant, l'alimentació s'hauria d'adaptar precisament a les necessitats que tenim al dia a dia en cada moment. Hi ha dies que necessitem una mica més de sucre, o necessitem més líquids, no? Coses més fresques o coses més calòriques. Llavors és important això, veure que la dona no podem mantenir aquestes dietes tan rígides, no? Aquestes regles, aquestes fórmules estàtiques. Per això, per mi, és tan important una altra vegada tornar a connectar amb aquesta saviesa interna. I això a vegades és difícil. I és difícil perquè moltes vegades quan nosaltres hem seguit molts anys de dietes en què d'alguna manera no ens hem escoltat els nostres anhels o el que necessitava el nostre cos, sinó que d'alguna manera hem barrat, no? I hem dit, no, jo segueixo el que toca avui en el menú, no el que realment sento. Llavors, d'alguna manera, això ha fet que ens desconnectéssim amb el que realment necessitem, però això no és irreversible, o sigui, hi ha la manera en què d'alguna manera pots tornar a connectar amb les sensacions. I una altra manera que és important i una altra cosa important és el fet de que no confonguem l'ansietat amb les necessitats. Perquè moltes vegades, quan nosaltres no gestionem bé les emocions, ens crea una mena d'ansietat, ens costa respirar, respirem superficialment, i això crea que el nostre cos ens demani més sucre, ens demani una certa d'aliment per compensar aquest nivell d'ansietat. Llavors, quan jo dic connectar amb el cos, no és que hem d'escoltar tots els impulsos, sinó fer la diferència entre ansietat i necessitat. I això es troba en aquest creixement personal, es troba en el fet de tornar a connectar una altra vegada sanament amb aquesta connexió amb el cos, amb la connexió amb les emocions i això, amb aquesta escolta activa de què necessita el nostre cos en cada moment.